Una nit un marciano va arribar a l'Hospitalet, deixant en doble fila la nau a carrilet. No sabien d'on venia ni si estava de pas. El vàrem acollir per sempre a la ciutat. Parlava estrany idioma i deien no sé què, de coses de fronteres, de papers i de carnets. Oi, quina xerrameca va llançar tot plegat. Li varen dir no fotis, tu ets el nostre germà. Aquestes coses passen quan tens un tercer braç. Potser som els marcianos, la gent de Llobregat. Es veu que portava un temps a l'àrea 51 i només buscava un lloc on pogués viure segur. I al veure l'acollidora va pensar aquí em quedaré. I ara ja no recordo quan fa que està a l'Hospitalet. Aquestes coses passen quan tens un tercer braç. Potser som els marcianos, la gent de Llobregat. L'altre dia que estava mirant els castellers, vaig veure una enxaneta amb pell de color verd. Ja sé que us pregunteu i què coi va passar amb l'home en doble fila del meu amic Macià. Mireu cap a Bellvitge, tocant a l'hospital, veureu un gratacel i una nau espacial. Aquestes coses passen quan tens un tercer braç. Potser som els marcianos, la gent de Llobregat.